El pic d'Aunyamendi ens marca l'entrada als Pirineus navarresos. Un conjunt magnífic de valls, més altes i agrestes en la zona que limita amb Aragó, i que a mesura que s'acosten al mar ofereixen un aspecte molt més suau. En aquestes valls és on avui aixequem el vol. La Foz de l'Umbier és el congost més espectacular de Navarra. Excavat amb la paciència de milions d'anys per l'Irati, el tercer riu navarrès amb més cabal, va ser declarat reserva natural l'any 1987 per tal de preservar-ne la flora i la gran colònia d'aus rapinyaires que nien a les parets de pedra calcària. La part central de la Foz de l'Umbier fa més d'1,5 quilòmetres i les parets arriben a assolir uns 150 metres d'alçària. Per aquest terreny hi circulava el tren que unia Pamplona, la capital navarresa, i la població de Sangüesa. Va ser el primer tren elèctric de tot l'estat espanyol. Es va posar en marxa l'any 1911 i va circular fins al 1955. La vegetació espessa conviu amb l'àspera bellesa de la roca. Aquest espai natural de la Serra de l'Eire és un regal per a la vista i també per a l'oïda, perquè s'hi pot sentir la fressa de les aus que sobrevolen el congost una vegada i una altra com si el vigilessin zelosament. El voltor llaunat n'és el rei indiscutible. Prop d'una 50 de parelles han fet d'aquest indret el seu lloc de residència. Molt a prop, la Foz de Benassa és més desconeguda i estreta, però també és molt impressionant. Arribem a Burgui, a l'entrada de la vall del Roncal. És un poble de gran tradició reiera. Per molts rius dels Pirineus, els reiers transportaven fusta aigües avall fins a les ciutats. Cap als anys 60 del segle passat, però, aquest ofici pirinenc es va perdre definitivament. Enfilem aquesta vall nord-oriental de Navarra fins a descobrir la població que hi dóna nom, Roncal. L'església d'estil gòtic tardà dedicada a Sant Esteve domina el poble, on va néixer i hi ha enterrat el tenor Julián Gayarre, una figura mundial de la lírica del segle XIX que va morir l'any 1890. La carretera es fa estreta i el paisatge es torna cada vegada més verd a mesura que guanyem altura. Isaba és el poble amb més habitants de la vall. Té força cases senyorials i una església dedicada a Sant Cebrià que havia estat una fortalesa. El poble, potser perquè és pròxim a la frontera, té un cert aire afrancesat. L'explotació forestal i la ramaderia continuen sent el mitjà de vida per a molts habitants d'aquestes contrades. Però en els últims anys, el turisme s'ha convertit també en una font d'ingressos important per a la vall del Roncal. Els visitants s'hi multipliquen atrets per unes tradicions ancestrals que aquí encara perviuen, per una gastronomia saborosa i, sobretot, per poder viure la natura en estat pur. Per a molta gent, Otsahi, situat a la capçalera de la vall de Zaraitzu, és un dels pobles més bonics de Navarra. A més de l'arquitectura típicament pirinenca, amb cases de pedra amb teulades molt inclinades de 2 aiguavessos o de 4, el poble conserva també un llegat medieval important. Vigilant des de l'altura, l'ermita romànica de la Mare de Déu de Mosquilda emergeix entre el verd intens com una joia integrada en el paisatge. Com en molts d'aquests temples, la llegenda assegura que la seva història va començar quan un pastor va trobar a la muntanya una imatge d'una Mare de Déu. Històricament, aquests terrenys de pastura han estat compartits per ramaders navarresos i francesos. Però, de vegades, hi ha hagut enfrontaments terribles, com el que va causar més de 300 morts durant el segle XIV. El port d'Ernàs és el pas fronterer navarrès de més altura. Se'l coneix també com la Piedra de Sant Martín, perquè en aquest coll s'hi va fixar una petita pedra dedicada a aquest sant i que simbolitza la unió entre els dos vessants. Fins fa pocs anys, de la banda navarresa, en pujaven cada estiu prop de 200.000 caps de bestiar per aprofitar l'aigua i les pastures d'aquests territoris d'alta muntanya, dominats per muntanyes com el Pic Arlàs.
del cim Arlàs es té una bona vista d'un dels paisatges més curiosos dels Pirineus, l'Altiplà de l'Arra. És una zona càrstica enorme que l'aigua ha erosionat formant moltes esquerdes i avencs. A l'hivern es converteix en un terreny ple de perills, perquè la neu colga els esvorancs i els fa invisibles. Sota aquesta mena de formatge gruyère natural s'hi amaguen meravelles com l'avenc de Sant Martín, un dels més profuns del món, que s'endinsa 1,5 quilòmetres dins la terra. Aquestes muntanyes, amb el pic d'Aunyamendi al capdavant, són gairebé l'últim paisatge d'alta muntanya dels Pirineus. Encara queda un bon tros de serralada fins a arribar a l'oceà i terrenys abruptes on la neu sempre fa acte de presència a l'hivern, però de mica en mica els Pirineus van perdent alçària i ara ja seran pocs els cims que superin els 2.000 metres. Molt a la vora de l'altiplà de l'Arra, a la banda francesa, la natura ens reserva una altra sorpresa. La feina d'erosió de l'aigua ha creat un altre prodigi: les gorges de Cacahuete, un dels racons més salvatges de tots els Pirineus. És un congost d'uns quants centenars de metres que captiva el que s'hi acosta. Pocs quilòmetres més enllà, després del plaer d'observar tots els tons possibles de verd, arribem a unes altres gorges espectaculars, les d'Olzarte. De mica en mica, el paisatge es va tancant. El pont penjat d'Olzarte és una atracció única. Es va construir l'any 1920 per poder treure la fusta del bosc sense haver de fer marrada. Avui és un reclam turístic magnífic. Només té un requisit: no és gaire recomanable per als qui tinguin vertigen. Retornem cap a territori navarrès pel poble de Larraun, sovint lloc de pas dels pelegrins del Camí de Santiago. Durant molt de temps, l'església va servir d'alberg per acollir-los. D'aquests centres d'acollida se'n deien hospitals, i n'hi havia descampats per tots els... A Larraun en surt una carretera que torna a Navarra per un port que, segons els entesos en ciclisme, és d'una gran duresa. També és un bon punt d'aproximació al pic de Lori, que té el privilegi de ser el primer cim que supera els 2.000 metres venint de l'Atlàntic. Aquesta muntanya solitària és la porta d'entrada occidental dels Pirineus. Lori, que a l'estiu canvia la neu per un entapissat verd extraordinari, és molt estimat pels navarresos i pels bascos. La creença popular diu que al punt més alt hi vivia la mítica Mari, la deessa basca que sobrevola les muntanyes i que imparteix justícia i porta la tempesta i la pedregada a qui se la mereix. Mentrestant, uns altres éssers mitològics, els Wassahauns, els senyors dels boscos, vivien uns metres més avall. Un refrany antic de la gent d'aquestes contrades diu que l'ocell de Lori és feliç a Lori. Lori també és la muntanya que té als peus el bosc d'Irati, un pulmó verd immens i meravellós. És un bosc que s'estén a banda i banda de la serralada, una reserva boscosa de primer ordre, l'últim punt occidental on abunda l'avet, i on hi ha, també, una de les fagedes més impressionants del continent europeu. Irati és el cor de la Navarra més humida, un espai únic, ple de paratges verges. És com un bosc encantat gegantí que llueix tots els colors de la paleta segons l'època de l'any. Visitar la selva d'Irati és com fer marxa enrere en el temps i descobrir com eren els boscos pirinencs abans que les tales massives canviessin la fesomia de molts. Des de l'aire es contempla una frondositat compacta, com si gairebé fos impossible de penetrar-hi. Ens enlairem per assolir el cim de l'Ocabe, que conserva la falda restes de monuments funeraris prehistòrics que han contribuït a engrossir la mitologia popular de la zona. Des de la carena i des del cim, la vista d'Irati continua sent colossal. Més avall, l'embassament d'Iràbia és una illa d'aigua enmig de l'oceà enorme d'arbres i vegetació. La presa es va construir l'any 1921 per regular el riu Irati. La Maós, les sirenes bruixes de muntanya que habiten a l'interior del bosc i fins i tot l'esperit de la reina navarresa Joana de Labrit, que va morir enverinada a París al segle XVI i que es passeja els dies de vent i boira pels que van ser dominis seus, són alguns dels exemples que mostren com la mitologia popular ha deixat volar la imaginació davant d'aquests boscos densos i inquietants. Esperem en va que de sobte se'ns aparegui la figura del Wassahaun, el senyor del bosc. Segons s'explica, viuen als boscos i les coves més amagades. Té forma humana
i porta una cabellera llarga i té tot el cos cobert de pèl. Se'l considera el protector dels ramats. Les ovelles, quan en noten la presència, fan dringar els picarols, i quan s'acosta una tempesta o els llops s'atansen, el Basajaún ho dol amb força, perquè els pastors guardin els ramats. A canvi, i en senyal d'agraïment, reben un tros de pa que recullen quan els pastors dormen. Els gentils són uns altres éssers mitològics. Són gegants, també viuen a les muntanyes i tenen una força descomunal. La seva afició és llançar pedres d'una muntanya a una altra. La mitologia basca i navarresa té els orígens a la muntanya des de temps ancestrals. Gegants, fades i follets, que viuen en les profunditats dels boscos o dels rius, formen part d'un patrimoni folclòric riquíssim. Arribem ara a un lloc també mític, però que ha viscut episodis de la història navarresa ben reals, la Col·legiata de Roncesvalls. Es va construir al segle XVI per donar aixopluc i atendre espiritualment la gran quantitat de pelegrins que creuaven per aquest punt els Pirineus de camí a Santiago de Compostel·la. La Col·legiata és un conjunt gòtic d'inspiració francesa bellíssim. Va ser consagrat en temps d'un dels reis més importants que ha tingut Navarra, Sanç el Fort, que també està enterrat aquí. De sempre, Roncesvalls està el lloc de pas obligatori per entrar a la península Ibèrica. Per Roncesvalls hi van entrar successivament els celtes, els bàrbars o els gots. I també les tropes de l'emperador Carlemany, que en aquests paratges van viure l'any 778 una gran derrota en la mítica batalla de Roncesvalls. El seu exèrcit tornava de Saragossa i va ser víctima d'una emboscada. Sembla que de tribus basques, potser amb connivència musulmana. Es desconeix el lloc exacte on va tenir lloc la batalla, però el cert és que un gran nombre de soldats de Carlemany hi van perdre la vida, d'entre els quals destaca el seu nebot, el mític guerrer Rotllán, la vida i la mort del qual va inspirar la cançó de Rotllán, segurament la cançó de gesta medieval més popular de França. Els pelegrins o els traginers que durant segles l'han travessat a peu o en mula, el camí del port d'Ibanyeta coneix Navarra amb l'antiga Aquitània era molt feixuc. Avui una carretera permet transitar-hi amb tota comoditat, però la bellesa del paisatge sí que segueix intacta. Fem una ullada ara al País Basc francès, expressió que es fa servir per anomenar la part basca del departament francès dels Pirineus Atlàntics. Mauléon és una vila molt bonica situada al País Basc francès. El castell que domina la població és fins i tot més antic que la vila mateixa. És una mostra magnífica d'arquitectura militar medieval i en l'inici era la residència dels vescomtes de Zuberoa. Mauléon és la capital de l'antiga província basca de Zuberoa, avui integrada al departament francès dels Pirineus Atlàntics. És la més petita de les 7 províncies basques tradicionals que formen el que es coneix com Euskal Herria. A Mauléon i els voltants, el francès és la llengua oficial, per bé que molta gent parla el gascó i també la variant dialectal de l'euskera de la comarca. És una vila senyorial, amb diverses cases palau bastides durant l'edat mitjana. Des de temps antics ha estat també un centre de producció d'espardenyes important, un calçat de lona i sola d'espart que sembla que és originari dels Pirineus. Arribem a Ostabat, un poblet petit que durant molts segles era punt de trobada de les diverses rutes que seguien els pelegrins que feien el camí de Santiago per França. Aquí descansaven durant un parell o 3 de dies. A Ostabat hi havia un alberg i una capella romànica per atendre-hi els pelegrins, que després emprenien la pujada de la serralada pirinenca, dura i perillosa, per arribar a Roncesvalls. La Carra és un poble petit de postal. Hi viuen poc més d'un centenar de persones. A tocar
tancat al nucli trobem un castell esplèndid, una petita joia arquitectònica medieval. Navarra va ser, juntament amb el Regne d'Aragó i els comtats catalans, un dels nuclis pirinencs on va resistir el cristianisme davant la dominació islàmica de la península ibèrica. L'any 810, Navarra es va desfer definitivament del domini de l'imperi carolingi i va esdevenir un regne independent. Durant un parell de segles, el regne navarrès va viure una etapa esplendorosa amb l'annexió de nombrosos territoris, incloses terres aragoneses. Més tard, el regne va entrar en declivi a mesura que els regnes de Castella i Aragó anaven guanyant poder i territoris. Després de la mort sense descendència de Sant Setè el Fort, l'any 1234, els reis de Navarra van ser de procedència francesa durant gairebé 3 segles. El 1512, després de llargs conflictes armats i gràcies al matrimoni de Ferran el Catòlic amb Germana de Foix, la part sud del regne es va incorporar a la corona d'Aragó. La part nord, la Baixa Navarra, va quedar com a regne independent fins que temps després quedaria annexionada a França. Repassada a grans trets la història navarresa, arribem justament a Sant Joan de Peudeport, la capital de l'antic territori de la Baixa Navarra. La ciutadella domina el poble des d'un turó. Sant Joan és l'última població francesa per on passa el camí de Santiago abans d'entrar en territori espanyol. Té diverses edificacions nobles, la majoria dels segles XVII i XVIII, i un centre emmurallat interessant, amb l'església de Nostra Senyora, que té gairebé més aspecte de fortalesa militar que no pas de temple religiós a tocar del riu. Fora del barri antic destaca l'ermita de Santa Eulàlia. Quan deixaven la protecció d'una vila important com Sant Joan de Peudeport, els viatgers i els pelegrins s'endinsaven en un terreny perillós. Molts morien o quedaven greument ferits durant la travessa de la serralada pirinenca. Alguns s'estimaven o eren atacats per bandolers o llops famolencs, o simplement es posaven malalts o es perdien. Endinsar-se cap a les muntanyes, doncs, no era gens recomanable. S'acostumava a fer en grups grans dirigits per guies, excepte si els viatgers coneixien prou bé el territori o eren molt agosarats i decidien arriscar-se. A més, calia tenir molt en compte les condicions climatològiques. Un canvi de temps sobtat, sobretot durant els mesos d'hivern, podia ocasionar una tragèdia si no es coneixia algun lloc per poder-s'hi refugiar. Enfilem el camí del Port d'Ispegui, pas fronterer entre terres franceses i navarreses. Les vistes des d'aquest coll són extraordinàries. Val la pena elevar-se fins a tocar les crestes de l'Iparla, que no presenten gaire alçària, però són d'una gran bellesa. Aquest massís petit conserva força vestigis dels primers habitants d'aquestes zones, que eren capaços d'extreure ferro i coure d'aquestes muntanyes per fabricar-se les eines. L'alçària dels Pirineus ha disminuït força. A partir d'aquí, la ratlla dels 1.000 metres és ja un objectiu inassolible per a aquestes muntanyes, que compensen la manca d'alçària amb un paisatge magnífic. Un cim accessible és l'Artzamendi, que és un gran mirador. En dies molt clars, gairebé es distingeix el mar. Un mar que fa gairebé 400 quilòmetres que no veiem i que ja comencem a ensumar. Un descens ràpid ens porta fins a Can Boles-Vents, famós per les aigües termals. En aquesta localitat hi va morir l'any 1909 el famós compositor Isaac Albéniz. Curiosament havia nascut 49 anys abans, just a l'altra punta dels Pirineus, a Camprodon, gairebé a l'extrem més oriental de la serralada. Sobrevolem la regió francesa de la Bord, una de les 3 que componen Iparralde, que és com s'anomena en euskera el País Basc francès. Un territori on el verd predomina, on l'aigua és abundant i on la presència de l'home encaixa harmoniosament amb el paisatge.
Arribar a la costa atlàntica, a les seves boniques poblacions i als últims turons dels Pirineus ja només és qüestió de minuts. A mig camí entre el litoral de Guipúscoa i les terres navarreses interiors, la Serra d'Aralar ha estat des de sempre un lloc estratègic, un encreuament de camins freqüentat per pastors, contrabandistes i pelegrins. A la serra hi destaca el monestir de Sant Miquel, construït damunt d'un temple preromànic primitiu del segle IX, en el mateix lloc on, segons afirma la llegenda, es va aparèixer l'arcàngel Sant Miquel. Una tercera part de la Serra d'Aralar pertany a Guipúscoa i les altres dues terceres parts a Navarra. Ens acostem a Chindoki, el cim més atractiu d'aquest parc natural i una de les muntanyes basques més conegudes. És un monòlit enorme que atrau les mirades des de quilòmetres de distància. Tot i que no té gaire alçària, és un cim freqüentat per molts muntanyencs que en conquerir-lo poden comprovar amb els propis ulls per què se l'anomena el balcó de Guipúscoa. L'home ha habitat aquestes contrades des de temps molt remots. Els monuments megalítics com els dòlmens i els menirs que hi ha a la Serra d'Aralar són un testimoni magnífic de la prehistòria basca. Avui, més de 5.000 anys més tard, l'home deixa altres signes de la seva presència a la muntanya. Ens acostem a una zona exuberant, el senyoriu de Pertis. Les condicions climàtiques són idònies per a la vegetació. Hi plou molt i les glaçades no hi són gaire habituals. En aquesta regió, el riu Bastan canvia de nom i es converteix en el Bidasoa. El senyoriu, que es va crear al segle XIV, és avui un parc natural meravellós de més de 2.000 hectàrees. En un racó petit del parc, a més, hi ha un jardí botànic amb espècies vegetals portades d'arreu del món. Però el faig és el rei d'aquest territori de bosc típicament atlàntic. A principis del segle XX, l'últim propietari privat del senyoriu va fer construir al cim del pic Aizkolegi un palauet modernista. Avui resta mig abandonat i només els visitants esporàdics descobreixen l'esplèndida vista que té. Deixem enrere aquest tresor natural i avancem cap al regne de les bruixes. El poble de Zugarramurdi es va fer molt popular perquè, segons es diu, en unes coves del seu terme s'hi feien aquelarres. No se sap si al poble realment hi havia bruixes, però el cert és que l'any 1610 la Inquisició va fer arrestar 40 dones de Zugarramurdi i en va fer cremar una dotzena a la foguera amb l'acusació de ser bruixes. Som a molt pocs quilòmetres de França. Arribem a Sare, un poble molt bonic on abunden els tradicionals caseríos, les construccions rurals típiques dels territoris bascos que apareixen a finals del segle XV i s'escampen per tot el país. Molt a prop, al coll de Sant Ignasi, es pot agafar un petit tren turístic inaugurat l'any 1923 i que puja fins al pic de la Run. Als peus d'aquesta muntanya hi trobem un cromlech, un monument funerari prehistòric que és un cercle de pedres enfonsades al mig del qual s'enterraven els morts. Des de l'aire es distingeix la silueta curiosa i perfecta d'aquestes restes megalítiques. El tren continua voluntariós el seu ascens a 8 km per hora. Pujar-hi és com retrocedir en el temps i oblidar-se que avui ja existeixen els trens d'alta velocitat. Són 35 minuts enmig d'un paisatge deliciós que cada any recorren 400.000 viatgers. El tren arriba fins al cim del Pic de la Run, el primer o últim cim important dels Pirineus, segons des d'on es miri. El de Run és una muntanya amb història, lloc de pas estratègic de les tropes franceses de Napoleó i també de les angleses del duc de Wellington durant els temps de la Guerra de la Independència. Arribem a Irún, la segona ciutat més important de Guipúscoa després de Sant Sebastià. La seva història es remunta a l'època dels romans i avui és, juntament amb la Jonquera, el pas fronterer més important dels Pirineus. En aquesta ciutat tan important desemboca el riu Bidasoa, frontera natural entre terres franceses i basques. A l'illa dels Faisans, un illot fluvial que curiosament pertany 6 mesos a França i 6 a Espanya, s'hi va signar l'any 1659 el Tractat dels Pirineus. Un monòlit commemora aquest acord que posava fi a la Guerra dels 30 anys i que, entre altres qüestions, cedia els territoris de la Catalunya Nord a la sobirania francesa.
A San Juan de Luz arribem a la línia de la costa atlàntica. Avui és una població molt turística. Antigament era, sobretot, una vila marinera. D'aquí salpaven al segle XVI els vaixells que anaven a pescar bacallà a les aigües de Terranova. Un segle més tard va rebre el sobrenom de Ciutat dels Corsaris, perquè era un dels ports principals on els bandolers de l'oceà es refugiaven. L'any 1680, un sisme submarí brutal va destruir gairebé totalment San Juan de Luz, que es va haver de construir de nou. Resseguint la costa arribem de nou al territori basc. Hondarribia és el punt final de la travessa pirinenca. És una ciutat plena d'encant, atapeïda d'indrets magnífics. Per exemple, el santuari de la Mare de Déu Negra de Guadalupe, la patrona d'Hondarribia, que domina la ciutat des d'una posició de privilegi, el turó de Jaizkibel, o la fortalesa mig enterrada de Guadalupe, que ens recorda que des d'èpoques medievals aquesta era una vila estratègica i molt militaritzada. El castell de Carles V i l'església parroquial de Santa Maria de la Asunción i del Manzano, el nucli antic, són altres punts d'interès. La costa d'Hondarribia assenyala el punt més occidental de la serralada. Som a més de 400 quilòmetres del punt més oriental, el Cap de Creus. Finalment, els Pirineus s'inclinen i cedeixen i se submergeixen dins les aigües atlàntiques com si després d'haver intentat majestuosos tocar els núvols, ara només volguessin reposar plàcidament dins l'oceà.